Una sola bala va matar el president, però no la va disparar un sol home. Jo no sóc una assassina. És innocent. Ordre! Això ho ha de pagar algú. És el que vol el poble. Això és mentida! Vostès dicten les regles, escullen els jutges. L'acusació no té límits. Fins on estan disposats a arribar? La conspiració de Robert Redford.